Benvingudes i benvinguts a Del Parpalló al Ventorro, un podcast d'història centrat en el País Valencià, conduït per Paula i Màxim. Bon dia, Màxim, com va? Bé, assistem a un programa més. Advertir a la gent que ens escolta que estem gravant en falles. A Pilar no li afectaran, però tu i a mi ens afecten. O sigui ens afectarà molt. Si escolten música de fons, petardos, lo que siga, pues bueno, és lo que n'hi ha. No o a mi cagant-me la mare que els ha parit, també pot ser. Paula, anem a veure, n'hi haurà gent que ens escolta, per favor, que és fallera, així que... M'és igual. De tota manera, Pilar, me pots dir a qui has portat avui al programa? Bueno, he portat a Pilar Vidal Montferrer, que és la actual directora del Museu de la Valltorta. Ella és llicenciada en Geografia i Història en la Universitat de València, llicenciada en Humanitats per la Universitat Jaume I i llicenciada en Psicologia per la UOC. Triple llicenciatura, Paula. Jo crec que no està gens malament el currículum i des del 2018 és la directora del Museu de la Valltorta. Què tal, Pilar? Com estàs? Que no t'hem presentat fins ara. Bueno, encantada de poder estar un rato de conversa amb vosaltres. I a poder aportar pues, lo que he estat aprenent estos anys que estic en el Museu de la Valltorta. Molt bé. Recordar-vos que si mos escolteu, pues, si mos doneu un like, comenteu les 5 estrelles en l'Spotify, compartiu el podcast i tal, pues que va molt bé. L'últim programa que hem publicat sobre Lucrècia, César i Sant Francesc de Borja funciona superbé, estem molt contents. És Borja... Farem el Borja 1 i tota la gent diguem-nos, pues feu el Borja 2, tal, no sé què, i ara ja no sé si podríem fer un tercer, no sé com estarà el tema. Fins a arribar als que si diuen Borja que viuen en el meu carrer o una cosa d'estes era. Bueno, no res, que això, que compartiu el podcast i tot això, que ens seguiu, que tenim totes les... Tenim Twitter, Blue Sky, Instagram, TikTok, en tots els jocs, que això mai ho dic, i que mos podeu seguir per allà i estar al tanto. I, bueno, avui estic molt content perquè anem a parlar de la prehistòria. Han tardat 14 programes, Pilar, en parlar de prehistòria. És que és molt complicat trobar algú que ens parli de la prehistòria. És molt complicat. Jo crec que de la meva generació pocs van estudiar prehistòria perquè tenien de cada personatge del departament que fugíem. Malauradament, perquè a mi m'encanta, però fugíem. Hem intentat que vinguera algú de Parpalló a veure si, però entre pitos i flautes, no sé qui pot vindre, però està en no sé quin lloc, no sé qui tal, i bueno, pues serem a la Valltorta. No passa res. Per als que són, per exemple, de Castelló, de la Plana i de més, la Valltorta, el Museu de la Valltorta és un museu referent pel que fa a l'art rupestre. De fet, jo recorde anar des de primària tots els anys a anar al Museu de la Valltorta. L'última volta que vaig anar va ser el 2015 o per ahir, o sigui, fa més de 10 anys ja, mare meva, que major soc. I m'ha agradat tant com quan era xicoteta, no? I, per tant, ara quan el meu nano puga caminar per muntanya més o menys, tornarem a anar-hi perquè el xiquet conega pues, una part de la història molt important, però he de dir que el Museu de la Valltorta, qui no el conega, està perdent-se una meravella, de veritat. Recordeu, bueno, vos ho dic, no és un referent només per a Castelló, sinó en tota la geografia valenciana, l'únic museu que hi ha d'art rupestre és el Museu de la Valltorta. Poden haver centres d'interpretació, museus d'arqueologia, però el Museu de la Valltorta té una exposició permanent, i en aquesta exposició permanent el discurs central narratiu va al voltant de tot l'art rupestre que tenim en el territori valencià i després està complementat en peces d'arqueologia, però de fet, de moment, és l'únic museu dels pocs museus que hi ha d'art rupestre. I a més, art rupestre centrat en tots els estils de l'art mediterrani. I a més, ja després entrarem que n'hi ha diverses coves, abrics, disculpeu, als quals se pot visitar pues, el dels cavalls, el del civil, que se pot anar relativament prop i se pot coordinar la visita, no? D'anar a l'abric i després anar al museu i demés. El més interessant que té el museu és les visites a l'aire lliure, les visites in situ, les visites per veure les pintures, la rupestre, el llegat dels nostres avantpassats. I a més, quan qualsevol espectador mira rupestre, s'ha de centrar no només en mirar la manifestació, l'expressió dels avantpassats, sinó en l'entorn, en el lloc on vivien.
amb el barranc, amb la muntanya. Penseu que l'art rupestre és un art contextualitzat en la prehistòria, després podrem parlar de la cronologia, però que a més està en el món rural. És una de les... jo sempre els dic als alumnes, quan venen, i els dic, penseu que teniu l'artista, els millors artistes de l'època a l'aire lliure, al Museu de l'Aire Lliure, aneu a Madrid a veure el quadre tal, doncs aquí teniu, a veure, són anònims, no sabem qui els van fer, però que tenim els quadres que ens van deixar la gent de la prehistòria. I bé, anava a dir una cosa i ja m'he perdut, sol passar-me. Sí, que dins del museu també teniu una... Després això ho parlarem amb més tranquil·litat, però també teniu una recreació de la Cova dels Cavalls, que la veritat és que a veure, està molt aconseguida. Molt xulo anar als abrics, però la recreació se veu millor. Bueno, sí, el que passa és que no veus jo sempre... Vull dir que està guai compaginar-ho perquè tu vas al lloc i dius, no sé què, després vas ahí i dius, vale, perquè òbviament són pintures que tenen 10.000 anys o per ahí, 9, 10.000, per ahí estarà, entre 8 i 10, anem a dir, no sé, i han estat a l'aire lliure perquè són abrics que, bueno, és mitja cova, per dir-ho així, i se banyen, es pega el sol i s'estropeen molt, clar. Bueno, sobretot en la Cova dels Cavalls, que és la primera descoberta en 1917 en el barranc de la Valltorta, el que va passar durant molts anys, la gent anava a visitar-la, no anava tanta gent com ara, però els que anaven a visitar-lo, què feien? Pues, si ho banyo i ho froto, es veu el doble bé. De fet, els guies, amb un guia local que hi havia, que potser algú del poble ensenyava o algú de la contornada, pues tirava i banyava i fremava perquè desconeixien. Nosaltres ara parlem des de la nostra perspectiva, però en aquella època no pensaven que estaven fent malbé les pintures. I, de fet, Cavalls és una de les que sí que ha patit bastant agressió humana. Però hi ha altres, per exemple, la Cova Remígia sí que ha patit també han saltat algo de pintura, però el que és el frotament i fregament, per exemple, se l'ha estalviat. O el Mas d'en Josep se l'ha estalviat. N'hi ha que s'han estalviat. I Cavalls, que és el mite, la icònica, etc., va patir molt aquesta agressió. I de fet, també estan dient un poc els investigadors, bueno, el més que comenten és que el canvi del clima, el canvi climàtic pot arribar a afectar volen estudiar o estan fent treballs per estudiar-ho perquè el rocam, el substrat, la base de l'abric, que és la caliza, la calcàrea, i el que fa és que penetra molt fàcilment l'aigua i el que fa és que potser que estiquetes mesos de ploure. Bueno, enguany mos plou molt, ¿vale? I mos fa molt de vent, però bueno, el que fa és que potser hi ha més acides a la base de la pintura i que pensen que pot arribar a afectar. Per això està tot en estudi, són estudis molt llargs, que fan les universitats i bueno, i en altres agarren alguns models i encara està tot en incipient. Molt bé. Si vols, estàvem parlant abans, faig una xicoteta introducció sobre què tenim en aquestes pintures, que són pintures llevantines i macroesquemàtiques també, però bueno, les mítiques del cavall, les del civil i de més, aquestes són esquemàtiques, llevantines, i són pintura rupestre o pintura parietal, que és que està en les parets. Per un altre costat tenim l'art moble, que és el que li dona nom al podcast, que és el parpalló, que són plaquetes que se gravaven o se pintaven o se gravaven i se pintaven, les dues coses, que en el parpalló unes 3.000, no? Mos havies comentat abans, Pilar, jo sé que eren milers. Sí, més de 3.000, sempre sabem unes 3.000, n'hi ha en pintura i n'hi ha en gravats. El que trobem així no és... Això seria art moble, és a dir, que se podia portar amunt i avall, traslladar, igual que les escultures aquestes típiques Venus de la prehistòria i demés, i després tindríem l'art parietal, que és el que s'està en les parets i, òbviament, no se trasllada, encara que alguna s'ha traslladat, no, Pilar? Allí, no? El famós... L'arquer de la Valltorta. L'arquer de la Valltorta, que s'endugué un francès, no? Bueno, no se sap exactament. La història diuen que s'ha portat un espoliador, un francès, que l'estava pel sud de França, i que Agustín Duran i Sempere, que és un dels arqueòlegs que va estar en 1917 excavant i prospectant el barranc,
que formava part també de l'Institut d'Estudis Catalans, ell la va comprar i la tenia custodiada en sa casa. Una altra versió diu que és ell mateix el que se la van portar. ¿Vale? Ahí, ell diu que la va comprar. ¿Vale? Hi ha altra versió. La qüestió és que aquest arquer, aquesta pintura, aquest tros de roc, l'arquer pintat, estava a la casa d'Agustín Donés en Pere, ell era de Cervera, de la província Lleida, no? Crec que ara m'hi estic, sí, Lleida. El que va passar és que sa casa se convertia en un museu, en una casa modernista, amb moltes ceràmiques, moltes peces, i estava també l'arquer de la Valltorta. El que passa que l'arquer de vegades està exposat, de vegades no era... Era com un poc estrany en tota aquella peça, en aquella exposició. Però el 2000, una vegada creat el museu se va crear al 95, pues decideixen fer una campanya per a recuperar-lo. I per això sempre apareixia en premsa, si mireu la premsa de l'època, pues apareix la premsa, la reclamació de l'arquer, i és el símbol, de fet, és el símbol de la província de Castelló, l'arquer de la Valltorta, i el 2011 se recuperen com odat, cedit per també el Museu Comarcal de Cervera, i ha de tenir més posada al museu. Però n'hi ha un altre també, un altre arquer, l'arquer de Civil, que també el vam recuperar. I també el teniu exposat en el museu? Sí, tenim a la mateixa sala, al centre està l'arquer de la Valltorta, i tenim també l'arquer de Civil, que està molt més mal arrencat. Es veu com està més... L'arquer de la Valltorta és com si agaren una radial i el trencaren. Que valor, arrencar això, vull dir, hi ha que tindre valor. Jo crec que ara no me'n recordo, Matalapera o algo així, també van arrencar dos peces que estan també depositades en el Museu Arqueològic Nacional de Catalunya. El mateix un arqueòleg també, perquè potser ells, des de la seva òptica, no sé, potser els pareixia que anem a fer-lo més malbé, jo què sé, no ho sabem. Bueno, l'altre se van portar, l'arquer de Civil, que és un altre arquer, que està mal arrencat, 1937 o 30, Guerra Civil. És una republicana, hi ha brigadistes internacionals. Un francès... Pues jo sabia que n'hi havia un francès per el mig, ho sabia. Sempre hi ha un francès per el mig, o sigui, és una cosa... Se l'emporta, i després la història continua que ells, se fa gran, se dona compte un poc de que potser pues, no està massa bé, i l'acció de tindre aquesta peça, coneix a un professor del País Basc, se posa en contacte amb l'Oce de València, saben que és llevantí, contacten amb la gent que està treballant a rupestre, localitzen més o menys que podria ser de les coses del civil, i després, evidentment, pues, confirmen que és de les coses del civil, i van i el depositen al museu. No sabem exactament ni qui el tenia, ni com va arribar, però està en el museu. També el tenim exposat. És important, això, que ha tornat. I a tot això, estem parlant d'art llevantí, que, diguem que en la prehistòria, m'has a segurament matisar-me les històries, perquè estaves parlant de molt tipus d'art que jo no arribava. Jo arribo a separar l'art parietal de la prehistòria o art rupestre de la prehistòria en naturalista, llevantí i esquemàtic o macroesquemàtic. Bàsicament tenim el naturalista, és el típic que veiem en les coves franceses Altamira o de Cantàbria del Nord, que són grans animals que pues, això estan fetes d'una manera naturalista, no? Tal qual serien, i que utilitzen diversos colors. Allí crec que utilitzen fins a 3, no? Negre, un doraet i el roig, típic. I després tenim les llevantines, que utilitzen solament colors derivats com del roig, bàsicament és un color. Les pintures són molt més menudetes i representen pues, diverses escenes de caça, inclús de recol·lecció, de danses, tampoc ho tenim molt clar, arquers disparant... Tenim, per exemple, també, no recordo en quina cova està, l'orant, que és molt important. Sí, estan orant, estan ballant, què estan fent? Això també, no? Sí, l'orant és el de Petracos, el de Castell de Castells en Pla de Petracos, que això és macroesquemàtic. Un poc el que tu has dit, les característiques del llevantí, que és, diguem, el llevantí és el que està més representat, val? I la utilització d'un color roig, ells no mesclen els colors conforme fan en el naturalista del Franco-Cantàbric, que és el d'Altamira,
ells normalment pinten utilitzant el roig preferentment. Sabeu que molts xiquets i xiquetes quan venen tenen un mite fals, pensen que com viuen roig, pues algo associen. A la A la sang, sang. clar. I jo dic, no, és un mite fals, aquí anem a desmuntar mites, evidentment no és sang, és l'òxid de ferro, ¿vale? En algun líquid, en aigua i en algun tipus d'aglutinant. Un I ou, no? Pot ser que també Sí, ous, alguna grassa... proteïna d'ou s'ha trobat, altres parlen de mel o algun tipus de grassa. No està clar, perquè sabeu, a veure si sabeu vosaltres per què no està clar. Que no s'ha conservat. No s'ha conservat No s'ha l'aglutinant, conservat. no? Sols se Lo conserva el que ha mineral. passat a l'arc dels anys, el que quan aneu a veure veieu la pintura fossilitzada. La part orgànica mos ha desaparegut tota. Entonces, no, encara que facin investigació, moltes vegades i al no ser carbó, no poder fer el tema mètode del carbó, etcètera, pues no van a llevar tota la peça, s'ha mal desfer la peça per comprovar al millor una cosa i la tecnològicament encara no poden, val? Pues el que deia del roig, també recordo que estan en abrics, que tu has dit abans, has explicat un abric. De vegades dius un abric, pues clar, sí, és el per abrigar-se, evidentment. Un abric podríem dir que és com un penya-segat o un precipici que entra un poquet per dins, on tu te podries ficar ahí més o menys, pues, Per esguardar-te. no te banyaries, però no entra molt per dins. Claro, no és no arriba a ser fonda. una cova. A és una diferència de cova. la cova, l'abric no és fondo. I per el Mediterrani, les nostres roques, les nostres muntanyes estan plenes d'abrics, sobretot allà al voltant del barranc. I després jo sempre ressalto, sobretot, especialment, el tema de les escenes. És un primer art narratiu. Apareixen persones, animals, en composició, en relació, en moviment, en dinamisme. Vull dir, estan aconseguint expressar el moviment. Jo, si em permets, jo ho compare normalment a lo millor un poc més en un còmic, en el sentit de que la manera de representar-los no és realista o naturalista, perquè la manera en la que el tamany dels animals respecte a les persones o dels arts respecte als animals no segueix normes de la naturalesa, per dir-ho així, però és molt més narratiu que s'entén molt millor. Exacte. S'entén perfectament que estàs veient. S'entén que és una persona que està disparant un arc, o que és una persona que està perseguint un animal, que és un animal que porta com fletxes clavades, quin tipus d'animal és. El Vull dir, mateix és més narratiu. El mateix que tu dius, jo ho he utilitzat en els nanos per explicar-los tant en l'art esquemàtic com en l'art més, només la paraula, tipus Picasso, val? Per dir-los que no. Clar, jo és que ho compare molt en aquestes coses perquè jo els intento fer entendre que no quan millor o quan més s'aproxima a la realitat, és a dir, quan més natural siga, millor està dibuixat. No té res a veure una cosa a l'altra, estarà superbé dibuixat, però moltes vegades una imatge ha d'expressar més una situació, el que està passant, que no ben bé, pam, una foto. Actualment ja tenim fotos, no mos calen. Per tant, ells no tenien fotos, òbviament, però volien contar una història. I no fa falta que estiga supernatural, perquè en 4 línies, en 4 cosetes, ens estan contant unes coses del que feien i que nosaltres no tenim altra manera de saber-ho que no siga gràcies a aquestes pintures. Jo crec que jo als nanos això s'ho contava i la veritat és que ho entenien a la perfecció. Jo crec que la gent que escolta el podcast també podrà entendre-ho sense problema. La funció, no? També hauríem... És una cosa que no sabrem mai, també sempre ho dic, si no inclús viatjant al passat, amagant-nos ahí a veure com pintaven, potser ni sabríem, perquè ni els entendríem. Vull dir, no sabrem mai per què pintaven. Podrem fer serà per una qüestió ritual, serà per una qüestió de tindre aquest record perquè va ser un dia molt important. Teniu no se sap, de fet, i primer la versió més clàssica pues, pintaven perquè si no llevaven a casa, però és una versió molt que se queda un poc qüestionada avui en dia. Sí que se té un poc més la consideració que els abrics on estan les pintures són llocs de ritual, llocs màgics, diguem, o llocs sagrats per a ell, no sé quina paraula utilitzar, perquè no tots els abrics estan pintats, només alguns, i per què estos i no altres. Entonces seria un lloc que té una sèrie de característiques que segurament
ells se coneixen, ells es coneixen i s'ho transmeten i que van diversos grups, no sempre serà el mateix grup. Pensem, perquè abans heu parlat de cronologia, que és una de les coses que no està absolutament gens clara, doncs també una idea que més o menys estem parlant és que el grup que potser fa un tipus d'arquers no fa l'altre tipus de... no fa l'esquemàtic i estan tots al mateix lloc. Segurament o són artes diferents o són de moments diferents. Abans havíem quedat parlant de la rèplica de la Cova dels Cavalls, que tenia més figures. I m'havia oblidat de dir, hi ha una explicació, quan els primers investigadors al 1917 arriben, el que fan és calcar i documentar tot el que hi ha. I entonces el que se va fer en la reproducció en la sala 3 del museu és reproduir totes les figures que hi havia en el cap d'Obermeier, que havia fet al 1917, que després nosaltres no en veiem tantes, però per això, perquè ells van agafar exactament totes les figures que hi havia en el 1917, per això hi ha més figures. Però hi ha una figura que en la còpia, que és una cérvola que està ferida al coll, en la reproducció, per a mi no expressa res, és una ferida, és una mera un dibuix, i tu quan vas al lloc original sí que veus com està patint, com realment està ferida de mort i com va a punt d'expirar. Jo crec que ho acaben d'aconseguir aquests artistes que van fer aquestes pintures, aquests motius pictòrics. L'altre problema que tenim és que conservem l'art paretal perquè per les circumstàncies orgàniques i demés s'ha permès conservar, però clar, tampoc sabem si podien pintar en altres materials que sí que se perden a través del temps, com podria ser fusta, podria ser pell, que prepararen qualsevol cosa, més que res per fer les seues cosetes, per pintar, per entretindre's, perquè una altra cosa que té l'ésser humà és que s'ha d'entretindre en alguna cosa i hi havia llargs períodes que no podies ni anar a caçar ni anar a fer res i havies de quedar en un lloc i havien de fer alguna cosa també, no? I és una llàstima perquè tal vegada si ens hagués arribat això, que sé que és impossible, però si ens hagués arribat haguérem sabut molt més encara. També, no te dic de la zona mediterrània, d'altres parts del món, també se sap de que se podien pintar el cos o fer-se inclús algun tipus de tatuatges, sinó que l'expressió artística d'aquest tipus és superimportant. I el que està dient Pilar és el fet de veure aquesta cérvol patint, això és una complexitat molt bèstia. Per tant, no és que practicaren en la paret, segurament dibuixaven en altres llocs. L'altre dia parlava amb una arqueòloga de com dibuixaven i tot, perquè estaven fent un taller i ella pensa, i de fet no, que segurament dibuixaven bastant primer en terra. Això és una hipòtesi, tampoc. Sí, clar, jo també estic dient coses que he llegit articles. Dibuixaven, ho feien prou vegades en terra, en la terra i tot, per a aconseguir més o menys la silueta que volien, per a poder transmetre-la, perquè tu penses que sí que ja, una vegada la plasmes, es queda ahí. Clar. O que eren els millors artistes de tots, o que eren homes o dones, o quin lloc ocupaven en el grup. Que, vull dir, perquè moltes vegades que des de l'astròptica del segle XXI pues pensen en el xamà, no sé què, però el xamà no és el que sap pintar bé, perquè jo ens donaria un llapis a cadascú i segurament no, el traço pues a mi tampoc el faríem tan bé o no aconseguiríem mostrar ese dinamisme. No valdria pa xamán, jo. No sabem exactament qui va fer les en mi. pintures. I després una altra teoria sobre tot el tema de les autories. Clar, hi ha pintures en llocs que no estan molt semblants. L'estil se va reproduint. Per tant, sí que hi ha comunicació entre ells. El que no sabem és si hi ha uns que ensenyen als altres, se copien uns dels altres, són els mateixos que van fent a altres llocs. No sé, clar, són preguntes que segurament podem fer hipòtesis, però no mai tindrem la certesa d'aquestes coses. Clar, jo crec que ahí el principal problema és el tema de la datació, de no saber exactament en quina data se va fer cada bric, no? I a partir d'ahí se podria afilar molt més, perquè, clar, si no saps quina data se fa cada cosa, a saber-lo. Que podríem parlar de moviments poblacionals, de quina zona era cadascú i així poder
filar-ho tot molt més, però és que és molt complicat. En la brica que és que hem parlat dels cavalls, és que, bueno, estàvem parlant com a exemple un poquet de l'art llevantí, pues hi ha una escena de caça on hi ha uns quatre persones que porten arcs i fletxes. Hi ha algú que tira com 3 fletxes a la vega, que me fa... Suposo que voldrien representar com que tirem diverses vegades, no sé. Home, I té n'hi ha- una i l'altra està al costat, tirant una... Crec que estan en tensió tirant, no? Sí, Però bueno. sí. I bueno, hi ha un ramat de cèrvols que en aquell moment pensaven que eren cavalls, jo crec que perquè no veren el mascle, no? Perquè hi ha un mascle. Bueno, jo... ¿O Es, qué? lo que expliquem nosaltres... Bueno, lo que explico és que, clar, quan... A veure, al 1917 és quan No se n'hi ha- descobrís la No hi brica. havia cèrvols per allí, No, clar. però la gent jo pensem que la gent del voltant segurament havien vist els animals i no hi ha cèrvols, en el 1910 la gent no va a escola, no hi ha tele, no arriba la premsa, i clar, no coneixen els cèrvols, i li diuen cavalls, perquè viuen 4 extremitats. Perquè clar, si mirem a internet, és que és una discurs que també comento sempre, diu, al 1917 Albert de Segarra, un pastor de Tírig, va descobrir les pintures, però clar, aquí hem de matisar. Albert de Segarra és un xic de Tírig que treballa de pastor, però també treballa d'altres coses, ¿vale? Ell és carlista i té amistat en Francisco Polo, que és crec que és de la zona de València, que estiuejava en Albocàsser. I és ell el que li diu, mira, allà hi ha uns monigotes. I se'n van a veure, i entonces l'altre diu, no, això és... I és quan donen la veu d'avís i venen de la Comissió d'Investigacions Prehistòriques Paleontològiques de Madrid i venen de l'Institut d'Estudis Catalans. I se fiquen a prospectar el barranc i tenen clar que estan davant d'una troballa molt important. Però Albert de Segarra segurament és un tirisà que ha vist les pintures però les coneix més gent. Però és ell el que dona la vista que hi ha alguna cosa. Però, vull dir, i és no... Quan ves a internet sempre la sensació un pastor, pues és un jove de Tírig que treballa pastor però treballa altres coses, que té mundillo, que ell sí d'allí. Entonces és espaviladí, no sé com és... Segurament... Doncs el que posa la veu per això, perquè té més món, ha vist més món que la millor gent d'allí que no ha estat. Perquè segurament moltes vegades antes és com la Remígia, el 34 es descobrís, però ja se coneixia la gent La gent del poble la coneixeria, clar. a quant està la cova del poble de Tírig? Bueno, 2 quilòmetres per carretera i després 20 minuts, jo què sé, pues a la millor una horeta. Ja. Ah, Bueno, sí que o menos, no ho sé. no és un lloc on la gent, jo crec que acostuma a caminar, perquè estem parlant de que és en el barranc, és Però hi havia finca, allí allò eren propietats, allò se conreava. O sigui que segurament aquestes pintures se coneixerien de fer molt més, però és un poquet el que dona... No se li va donar la importància o Bueno, no sabien la importància que tenia. No sabien el que era, tampoc no van fer malbé i després va ser quan van donar aquesta veu. I després sí que se van ficar a buscar per tot el barranc i és quan es troben totes les altres. Que a tot això no hem parlat del barranc de la Valltorta, que anem un poquet a trompicons. A mi m'encanta anar a trompicons, és molt més divertit. El context on se troben, a veure, és molt més gran, perquè en tota la comarca i en tot el País Valencià hi ha pintures d'estres que, a més, no ho hem dit, però són declarades bé d'interès, és cultural. És patrimoni de la humanitat. Patrimoni de la humanitat. L'any 1998, 6 comunitats autònomes, ¿vale? Catalunya, Aragó, Castellà, Múrcia, no? Castella-La Manxa, Andalusia i el País Valencià se van ficar tots d'acord per a presentar una candidatura a la UNESCO amb tota l'inscripció, tots els avis coneguts. Avui dia n'hi ha més, des que se van presentar en aquest moment. I, bueno, van fer tota la candidatura, la van impulsar des del Museu de la Valltorta, se va impulsar aquesta candidatura i se va donar el reconeixement com a patrimoni mundial material. Bueno, jo diferencio entre material i immaterial, perquè immaterial avui dia hi ha molt més, però material està la lloja i el palmeral d'ells. I les pintures. Les pintures, la rupestre, que a més que el tenim escampat a l'interior en tot el territori valencià, i això és important. Bueno, ho dic perquè se m'ha ficat tot
patrimoni, se va atorgar aquest títol de patrimoni mundial a tots i ells volien fer un projecte comú que seria Arampi. És fer com un camí per a poder promocionar, difondre i fer totes les pintures, camins per tota aquesta zona, i al final ells sempre me diuen és que quan vam ser tècnics ens vam ficar a treballar i vam aconseguir la candidatura, però després ja s'han ficat els polítics i era complicat ficar-se d'acord. I llavors ja l'Arampi ja no va existir. Han hi ha hagut intents, de fet ara estan intentant tornar a treballar conjuntament perquè estem parlant sempre del mateix, de l'art rupestre, i estan intentant treballar més conjuntament, però bueno. I bueno, dins de tot este conjunt de pintures que són patrimoni mundial de la humanitat i tot això, tenim un nucli ahí molt important, és el que està a prop del museu, per dir-ho així, que és el que està en el barranc de la Valltorta, que és un barranc que va parar, crec que al riu de les Coves, és? Correcte. I segons jo he llegit fa un ratet que estava llegint coses, és Valltorta perquè és un barranc que té com molta curva, no? Sí, però semblament li fa com una vall que acaba de fer curva, sí, la Valltorta. I ahí sols sentir-hi ja teniu, crec que són 5 abrics o 4 abrics? Diguem, en el terme de no, a veure, n'hi ha molt més, ¿vale? Sí. El que passa que n'hi ha molt més és repartits. El que passa és que el que no estan tancats físicament estan publicats, s'ha publicat, però no se diu exactament la localització. Perquè no passi res. Per protegir-los. Sí. I llavors nosaltres tenim des del museu, diguem, el fin de setmana, entre setmana també, si és en vacances, també les oferim les 3, se poden fer la visita de 3 llocs. El que és la cova Masen Josep, el que és la cova dels Cavalls i les coves del Civil. Aquestes estan. Però dins del barranc, caminant més a barranc, tenim la Saltadora, que també és el barranc de la Valltorta, però este forma part del terme municipal de les coves de Vinromà. I no és perquè, i del museu no se sol visitar tant, no té visites tan exigues, però no perquè estigui una tirixilat a les coves, perquè el museu de la Valltorta té vocació supramunicipal. No és autonòmic. El museu de la Valltorta depèn de Direcció General de Patrimoni Cultural, de la Conselleria d'Educació i Cultura, van canviant els noms, no? La Conselleria d'Educació, Cultura i Universitat, si no m'equivoco. Sí, ara Educació sí, la tornaren. Nosaltres depenem, de fet és l'únic, és un dels pocs museus autonòmics, a més són municipals, alguns nacional, i altres són nacionals però s'ha l'autonomia, que se va crear en aquest moment. Jo penso que totes les persones que van fer en aquest moment el museu van tenir una molt bona visió de futur, van fer un gran projecte perquè seria el millor complicat després que ha d'invertir més en tot en aquesta zona. Bueno, per el que diria, que a les coves que a les coves Saltador no és que té moltes figures, és molt interessant. Vale? El que passa que el camí no és tan accessible com els altres. I tu saps que quan la gent ve al museu, per molt que moltes vegades es expliques, pues has d'anar en sabates esportives, pues has de tindre ben preparat, pues si pots i moltes vegades la gent no sap on va. I no, encara que ho expliques, després diuen que no ho has dit, i potser és que no ho han escoltat. Val? O no ho han volgut escoltar. De tota manera, no fa falta ser molt intel·ligent per saber que si te'n vas a veure una cova, tal vegada terra vas a xafar. A mi me diuen, dificultat és dificultat, o sea, el camí ja està difícil i, bueno, pues igual ja ho veurem fotos. Jo acabo de desblocar un record que en la torna de la cova dels Cavalls me vaig fer el meu primer esguince. Vaja. Anava de deportives, però no, anava saltant de pedra en pedra i me vaig pegar una hòstia, però acaba de vindre a desblocar el record, perdoneu, està a dir. Sí, la Saltadora té l'accés un poc més complicadet i per això no s'ofereixen tantes visites, però també té moltes figures molt interessants. I bé, això seria art llevanti. Després, en el País Valencià també tenim art esquemàtic o macroesquemàtic, que el que s'està fent és simplificar encara més les formes. N'hi ha qui ho veu com una espècie de protollenguatge, en cert punt. Se simplifiquen més les formes
és més fàcil identificar, tu veus ahí un carro o tu veus diverses figures, bueno, o te diuen que se suposa que això és això també ho veus, però el que s'està fent és simplificar tot este tema. D'estes també tenim, no? A veure, jo distingiria especialment el macroesquemàtic de l'esquemàtic. I últimament, bueno, jo sempre dic les fonts de lo que m'arriba, ¿vale? Des de l'Ocell d'Alacant es considera que el macroesquemàtic és algo exclusiu d'esta zona, de la zona del nord d'Alacant, la zona de Castell de Castells, Petracos, i n'hi ha per tota aquesta zona, ¿vale? Que tenim, i que diuen i el consideren més antic que el llevantí. El macroesquemàtic seria més antic que el llevantí. I després vindria, i després ells diuen no, i després quan apareix en altres llocs, tic-tacs, ratlles, diuen no, és que és esquemàtic antic. De fet, diferencien entre macroesquemàtic, macro de figures grans, i esquemàtic perquè no acaben de ser pues, identificats com les formes reals, val? Seria més taca que... Perquè en el llevantí, jo em recordo quan fem història de l'art, sempre parlàvem, les tenen fondo, figura, o dibuix o figura, o fondo, no? Recordeu que en els comentaris d'art, si ho no heu fet, i en el llevantí sí que hi ha un perfil molt traçat i després hi ha un relleno, s'ompli. I en el macroesquemàtic, pues, potser no hi ha tant aquest dibuix, ¿vale? Que ahí estan els orantes del Pla de Petracos. I després està l'esquemàtic, que l'esquemàtic s'ubica en l'edat dels metalls. Així com el llevantí seria neolític, últimament se parla més del neolític, ¿vale? Pues l'art esquemàtic seria ja dels metalls. El podem trobar juntament en abrics en llevantí, algunes formes esquemàtiques, i després tenim algunes exclusivament només esquemàtic. I una de les diferències clau que hi ha al llevantí, el fan en pinzell o en ploma, perfilat, en cuidado. I l'esquemàtic hi ha moltes digitacions, val? I, bueno, el que tu dius, alguns parlen de protollenguatge, alguns interpretem el que nosaltres veiem, però no és una interpretació que és més complexa. En l'art esquemàtic, en concret, hi ha algunes pintures que quan tu penses en Iker Jiménez, que veuen extraterrestres en tots els llocs, dius, jo crec que no estàs veient en el lloc adequat i que ho tens així i no ho estàs traient en el programa, perquè així hi ha coses un poc rares que se suposa que són persones com, no sé, que apareixen coses ja molt rares. Jo vos explico un projecte col·laboratiu que tenim molt guai. El Museu de la Valltorta tenim un projecte col·laboratiu en el Museu d'Art Contemporani de Vilafamés. Resulta que en el municipi de Castelló, Vilafamés, tenen al poble, al mateix poble, ja pujant al castell, tenen un abric d'art esquemàtic. I vam pensar que podíem fer alguna cosa conjunta. I vam anar al museu, vam triar 7 obres d'art contemporani, del Museu d'Art 7 obres, i entonces, quan promou aquesta activitat, convoquem a la gent, s'explica l'art contemporani, com s'ha d'interpretar, com s'ha de llegir, com ha de ser la nostra mirada, comentem aquestes 7 obres, de tota la col·lecció que tenen, només agafem aquestes 7 que hem seleccionat, i després n'anem a l'abric, per a comentar les pintures esquemàtiques. I després se tracta de que la gent, se diu dialoguem de la contemporaneitat a la prehistòria. I després es tracta que la gent posa en comú la seva vivència, la seva experiència d'allò que van fer fa 3.500 anys a allò que s'ha fet fa molts menys anys, el segle passat o este segle. Vull dir que estem relacionant la prehistòria amb la contemporaneitat. De fet, és que l'art esquemàtic o macroesquemàtic recorden certes coses amb moltes coses d'art contemporani. Sí, de fet, jo no fa massa vaig llegir un article. Jo quan m'avorrís buscar articles un poc estranys, sí soc. Vaig llegir un article que era sobre posant en comparació el que és l'art actual, l'art modern, per dir-ho d'una manera més contemporània de nosaltres, amb l'art prehistòric, dient que l'art naturalista o l'art de llevantí era molt més treballat, era més antic, i que l'esquemàtic era més modern perquè en poques línies ja s'entenia el que volien fer. Era
que buscaven l'agilitat. Més que buscar donar-li realisme, el que buscaven era fer-ho ràpid, comunicar-se ràpid, que era més o menys doncs, el que ha passat amb l'art contemporani, que cada vegada n'hi ha menys treball, però d'alguna manera sí que continua havent-ne, però perquè la forma de comunicar pot canviar. Val? De tota manera, l'art llevantí jo crec que ja va per ahí, respecte a l'art naturalista. Sí, respecte però clar, no sabem si hi ha alguna relació entre l'art llevantí i l'art naturalista, vull dir, no sabem si hi ha algun tipus de connexió entre aquestes... Sí, hi ha molts anys de diferència, molts anys. Clar, per això dic que és que no sabem si els moviments humans... Clar, jo hi vaig llegir aquest article i jo no soc historiadora, no tinc ni idea, però sí que me va agradar moltíssim esta comparativa i clar, este senyor, que no recordo qui era, o sigui, sí que és de València, però no recordo qui era. La veritat és que m'ha agradat moltíssim la seva comparativa, però ara... I, Pilar, si anem un poc més el tema de datació, que hem parlat de que no se sap exactament, i diguem que n'hi ha dos teories, que si seria això mesolític o neolític. Mesolític, per a la gent que no estiga molt ficada en la prehistòria, seria una etapa... És que sí hi ha molts conflictes, no? Epipaleolític, mesolític... Mesolític seria ja en l'Holocè, és a dir, en quaternari, que és l'edat en la que estem ara. Sí, la que estàvem acabant. O sigui, de fa 12.000 anys cap així, però són comunitats que en teoria segueixen sent caçadores-recol·lectores. I al neolític seria quan ja ve el pack de l'agricultura, la domesticació d'animals, perquè això sabem que ve de fora. En principi, el neolític ve de fora, sí. Jo tot el que vos dic moltes coses l'aprenc als congressos que vaig. Jo tampoc soc prehistoriadora exactament, val? Soc geògrafa, val? Però sí que m'ensenyen tot. I de fet, quan l'arribada del neolític ja planteja també dubtes. Vale? Hi ha una teoria que parla de que aquí s'extermina absolutament tot el món i arriben tots de fora. Hi ha una altra teoria que és la pròpia evolució dels grups humans que viuen aquí. Que el que fan és imitar, no? Arriba nova gent, els imiten... Uns són els que arriben tots nous, els altres que simplement evolucionen, és la seva pròpia evolució. I altres, pues, que hi ha assimilació, no? De gent que tu imiten i arriben. De fet, no se posen d'acord ni en la teoria de l'arribada del neolític. ¿Van? Entonces, claro, això també té relació amb la datació de les pintures. Jo sempre que escolto han utilitzat molts mètodes. Han utilitzat des de no és carbono, i això és un altre problema, no poden datar-ho. Però ells normalment se sol datar a partir de les crostes. Quan al costat de la pintura s'agarren algunes mostres de crosta de les que hi ha i se solen datar a partir de fan aquestes medicions i comparativa en altres i tots els estudis. Últimament, jo vull dir, des de la Universitat de València, centrats molt en el tema de València i Alacant, parlen molt d'un neolític, val? Però tu ara pots anar a un altre congrés que hi ha altres prehistoriadors o gent experta en art rupestre i ells te justificaran certament d'un mesolític, uns anys 1500. No, és l'eterna discussió entre la gent que se dedica a investigar aquestes coses. Encara no han trobat, no sé si algun dia trobaran la pedra roseta o el que sigui que es aclarirà exactament en quin moment són. El que sí que està un poc més clar, o ho tenen més clar, és que segurament els primers neolítics fan uns arquers molt marcades les cames, hi ha diversos estils, diversos moments, val? Però tu te'n vas a Morella la Vella té 7 abrics, només 2 oberts al públic, però les pintures de Morella la Vella, que està a 6 quilòmetres de Morella, que també se visiten fins de setmana i en vacances podeu anar a visitar-les, pues tenen uns arquers i uns animals de dimensions molt més reduïdes i ho associen a una cronologia més avançada. Dins del llevantí, però un llevantí molt més avançada, si parlem d'un neolític més avançat, ja més que va arribant cap als metalls, més una evolució. El que passa que moltes coses també s'investiguen des de l'arqueologia experimental. I parlant en un que ha anat sabeu que en Sud-àfrica també tenim art rupestre molt semblant en altres llocs del món. I em deia, però és que, Carles, vas a Sud-àfrica i el concepte del temps és diferent del nostre.
i tu veus, i tu tens claríssim que el que ha fet Starker més gran i el que ha fet el menut són diferents i és de moments diferents en el temps, però vas allà i tenen un concepte del temps tan diferent del nostre que ja te en torna el teu pensament i per tant estem continuant navegant en la incertidumbre. I quan anem i parlem, doncs expliquem els dos discursos. Un discurs i l'altre i ja està. A veure, en principi, des de fora i sense tindre ni idea, diries, aquestes pintures les han fet societats de caçadors. Perquè estan caçant. Perquè hi ha molta imatge de caçadors. Són escenes de cervos, senglars, tot tipus d'animals i molta gent en arcs. O perseguint i molta fletxa volant, molta llança clavada i demés. I dius, pareix que siguen de comunitats de caçadors, però se troben coses tan rares en la prehistòria com, jo què sé, un jaciment que parla moltes vegades és el és que no el vaig a dir bé, Göbekli Tepe, de Turquia, que és com un santuari que té unes columnes que estan inclús gravades en animals i tal, i que les datacions diuen que si seria del 10.000 abans de Crist o més, i que són comunitats de caçadors i recol·lectors, i allò és un santuari immens. Que dius, com pot ser que unes comunitats que van amunt i avall, no?, facin aquestes coses? Vull dir que són coses que realment es sorprenen, no? De dir... I tampoc és el mateix context, a millor el de zones d'Alacant o zones de Castelló, que veus el barranc i penses, però aquí l'agricultura, complicat. Sí, jo quan vaig estar ahí dic... Poden fer pastorets. Entonces també hi ha gent que està dient que realment ells no estan fent escenes de caça, però perquè potser estan representant animals que tenen un cert sagrats per a ell, o tenen una altra lectura diferent de la que nosaltres veiem. Però bueno, això és quedar-nos també molt en el com se diria, divagar, val? De moment, jo suposo que arribarà un moment que trobaran tindran que haga més clar exactament la datació, o trobaran alguna tecnologia que pugui datar la pintura, a lo millor, o alguna cosa, val? Però de moment és l'eterna discussió que tenen el tema de la cronologia. Perquè ahir no s'han, o sí que s'han trobat restes, puntes de fletxa... Sí que s'han trobat per la zona. El que va passar en la Valltorta, que és el que jo vaig preguntar, clar, no hi ha molt de material, nosaltres tenim molt de material. Té la seva lògica, vull dir, en un lloc pinten, en un altre lloc cacen, en un altre lloc mengen, vull dir, no té per què estar pintant i menjant allí. No, això, el que està clar és que en els llocs de pintures no viuen ni res. Però, bueno, el que va passar en la Valltorta és que quan va vindre tots els arqueòlegs i tot el món a prospectar-lo i a buscar, pues se van emportar moltes coses del que hi havia. Entonces, per això, bueno, a mi és l'explicació que m'han donat de que realment, pues, no molt lluny, està Cormullo dels Moros, en Albocàsser, que és un jaciment del Tíber que és superimportant, que van fer excavacions i tenim moltes peces arqueològiques. I de molts llocs peces arqueològiques, just de la zona de Tiris no hi ha moltes peces arqueològiques. I un poc l'explicació que a mi m'han donat és que com van vindre tanta gent en aquella època, pues se van anar emportant les coses. O van deixar apareixent i no hi ha molta resta arqueològica. Clar, i això complica més la situació, perquè tu estàs en una cova on hi ha unes coses pintades i hi ha ahí una sèrie de ferramentes, i aquestes ferramentes saps que això és magdalenià de tipus no sé què. Ja pues dius, pues a veure, no té per què ser, però lo normal és que siga esta gent. I encara que la gent tornareix, si haguera passat això i la gent tornareix a les peces, ja no té sentit. No té sentit perquè la descontextualització que ha hagut no poden ser científics per dir això s'ha trobat tal, així, perquè, clar, això és molt important. Sent que sentiu el podcast que vulgueu ser Indiana Jones, no ho feu perquè destruïu història. L'arqueologia sí ja és destrucció. Això s'ha de dir. Però és una destrucció que se fa conscient i se fa en estudi. Però si tu vas i agarres qualsevol cosa d'un jaciment, estàs destruint moltíssimes coses encara que a tu no t'aparega. I és delicte. I és a banda de delicte, però la gent hi ha gent que no s'entera. Ma mare se n'anava per ahir, per Vila-real, ma mare no ho sabia, però jo a casa tinc monedes
prou antigues, perquè ma mare se les va trobar pel camp. Bueno, I anys després m'he enterat que hi n'hi havia certs... Vull dir, que ara que en soc conscient, si trobeu alguna cosa, crideu. Val? No vos ho quedeu. bueno, i el que volia dir també, que allà on s'ha datat, després s'han endut sorpreses, no sé, no fa molt, en la Cova de la Pasiega en Cantàbria van datar unes pintures, no sé exactament com ho van poder fer, però sí que van poder datar les pintures, i la datació era molt antiga. I en seguida ja va vindre, no, això ho feien els neandertals, i ara està l'eterno debate, no?, de si els neandertals també tenien tipus d'art, que pareix que algun tipus d'art tenien, òbviament, i de més. Vull dir que també pensem... No li ho digues a la Kohler, que s'enfadarà. No hi ha problema perquè de moment com hi ha escoles diferents i saben que hi ha un debat i una polèmica, doncs continuem encara en el procés del debat. No ningú assegura, ho diuen taxativament, val? O quan van s'encontren els que parlen d'una teoria o és d'una altra teoria i no anuncien, no fan... De fet, l'art llevantí s'evoca sempre en un segon pla en relació al franco-cantàbric. Entonces, les notícies que poden haver de l'art llevantí mai seran les que poden haver franco-cantàbric. No tenen tant de pes en l'estat. Val? Pues una anècdota per a que entenguem això. Vas al Museu Arqueològic Nacional, a Madrid, i entres i hi ha una... al pati, antes d'entrar, hi ha una rèplica del Altamira, Sí. que de fet va ser molt curiós perquè la filla del que va fer la rèplica, que era un que està a Berlín, crec que està a Berlín, va estar al museu fent el recorregut en els seus fills que visiten son pare quan van fer... A més de fer la rèplica, va conèixer rupestre, va vindre la filla i els fills a fer-lo, ¿vale? Ho dic perquè tu ja veus Altamira, i tu vas a les sales i de què veus de llevantí? Hi ha una tele en unes imatges, no diu ni d'on són. No hi ha res més. Vull dir que ja aquest fet ja ens està indicant que és molt menys conegut. Nosaltres, el Museu de la Valltorta, el Museu de la Valltorta no, la Direcció General de Patrimoni forma part de Camins de Rupestre Prehistòric, que és una associació a nivell europeu i també a nivell... La seu està en Cantàbria i tots els representants o la que estan tenen més pes el franco-cantàbric o els gravats de Siga Verde o Fozcoa que nosaltres. Jo crec que necessitem més com diríem, quina paraula diríem? Més reconeixement, més entendre el valor de lo que tenim i que és diferent, però és valiós o més que l'altre. Vull dir que... És possiblement menys espectacular, perquè és cert que és menys espectacular, però al mateix temps pareix que dona molta més informació de la manera en la que vivien. Una vegada més, Espanya menyspreant cap a l'antiga corona d'Aragó, que sí, és això. No. Vols dir que si aquestes pintures estarien en Cantàbria i nosaltres tindríem en Madrid? Vamos, ho tens en la bandera d'Espanya. Per exemple, jo sempre dic, tu vas a Altamira, tu vas a Nova Cueva, tu no pots entrar. No. Tu te'n vas a l'Escó, te'n vas a Nivó, els francesos són superjovenils, vull dir que són molt de lo seu. I són reproduccions. I la gent, els nostres visitants, estan veient el lloc original, el moment, el paisatge. Pot arribar a fer un acte de misticisme de comunicació amb i neolític o fa 5.000 anys o intentar imaginar aquesta gent. I això és algo que hem de posar encara més en valor. Jo no sé si acte de misticisme, no? Però, o catarsis o el que siga, però quan tu estàs ahí i veus les pintures ahí, dius, ostres, com vivia esta gent? Què se dedicava? No sé, és com una manera d'entendre-ho molt millor, la veritat. Veure com és el barranquise... No sé, te fa una sensació com apropar-te més a on vivien aquestes persones, que possiblement va canviar moltíssim, perquè possiblement en aquella època no era un barranc, era un riu, per allà anaven molts, no sé, 1.000 històries. En un riu, en un cabal d'aigua més regular,
i per voltant del riu serien els seus moments, perquè tu pensa que la majoria van fer una comunicació per un congrés parlant del tema dels camins de la prehistòria i de fet els rius, els barrancs serien els camins, pel barranc en si no, però pel costat del barranc ells podrien moure perquè no hi havia carreteres, no hi havia moltíssimes infraestructures que avui en tenim. I també volia fer una observació, els barrancs se movien, avui en dia no hi ha ningú. Després passem als castells, a les altures, i ja queda poca gent, o molts ja no estan. I després anem a la plana, a la zona de la costa, al litoral, que en aquelles èpoques, de fet, no hi ha rupestre litoral quasi, perquè no se movien, no estava adaptat per a ells, era impossible. Vull dir, tot canvia, tot fluís, tot es transforma. I a més, te fa la sensació, quan t'estàs allà veient les això, que possiblement era un bon joc per a caçar, no? Vull dir, és un joc on els animals van a veure, on pots tramar ahí trampetes, no? O fer emboscades, o que molta gent va a caçar i és fàcil aconseguir un animal. Vull dir, són coses que sols se poden veure, no? Des d'ahí. I a mi en la plana no n'hi hauria absolutament res, seria tot ahí un cienagal. Marjals, hi hauria malalties que no controlaven, bueno... Jocs per on no saps si pots passar, acabes per ahí passant i acabes de fang hasta a saber a on. Sí, un poc el missatge també que podem entendre de la prehistòria és, bueno, o d'aquestes coses, de que viuen en el barra, de que mai tot serà... No tota la vida estarem a la millor litoral, no sabem en el futur on serem, no, estem parlant de milers d'anys, però que tot canvia, tot se transforma, pot arribar, vull dir que no sempre serem al mateix moment, al mateix lloc. Jo volia puntualitzar una cosa, i és que, com Màxim sap, jo de Vila-real m'encanta tot, i soc molt de Vila-real. Jo vaig fer visites guiades a Vila-real i em va tocar fer una investigació sobre què trobàvem de prehistòria a Vila-real, perquè sí que tenim un jaciment arqueològic molt important, que és el de Vila Filomena, que es va descobrir als anys 20 del segle passat i que va ser un jaciment però posterior a les coves, òbviament. I fent la investigació vaig saber que en lo que és en el riu Millars, a l'altura de lo que és el terme actualment, el terme municipal de Vila-real i Almassora, algunes coves sí que s'han trobat restes de pobles caçadors-recol·lectors, o sigui, sí que podien arribar, però, òbviament, perquè estarien buscant algun aliment específic, eren assentaments molt curts, però que sí que van deixar restes restes de menjar, restes de clòxines, restes de... Inclús alguna persona que està... Així ja estem parlant de més endavant, perquè estem parlant ja de neolític o passat del neolític, perquè portava hi havia un açò de... Només la paraula, de ceràmica, però encara no estava en torn, o sigui, com la ceràmica molt rudimentària, i estava tancada i dins tenia cosetes de joieria del moment, no? I molt que se va guardar aquesta persona pensant que tornaria i no mai més va tornar. Vull dir que normalment que podem... El que m'encanta de la prehistòria que és que gràcies a l'arqueologia, perquè no tenim altra cosa a l'arqueologia i a això, és que podem fer tant de pensament de què feien aquestes persones i que eren tan diferents la seva societat a la nostra que a mi m'encanta. I una cosa que no vull que caiga ningú, per favor, que escolti aquest podcast, no caiguem en el paternalisme cap a les persones del passat. No eren tontos. Segurament sobreviurien millor a ara si caiguera alguna cosa molt bestial així que nosaltres, que no sabem fer ni foc. I això. Sí, tota la raó. Dins de les seues opcions eren super... Vull dir, el ser humà sempre ha sigut capaç d'intentar resoldre els problemes, les problemàtiques, i estaven adaptats a unes condicions on la natura tenia molt de pes, perquè no tenien encara suficientment tecnologia per a superar-la, però vull dir, se valien, evidentment, que tenen el seu valor en si. El que passa és que nosaltres sempre tendim a mirar les coses segurament des de la gent des de la nostra contemporaneitat.
I a vegades pobrets. en el puesto d'ells, però a partir de la nostra contemporaneitat. Exacte, no vull que caiguin tampoc en això de pobrets, és que no podien... No. O sigui, esta gent era... No som nosaltres pitjors, nosaltres estem adaptats al nostre ambient actual, no fem foc perquè no ens cal, perquè cadascú està, cada moment, l'ésser humà està adaptat al seu moment històric, al seu ambient o en el seu context històric del moment. Però això, que volia dir això perquè ja m'estic pensant en que estic escoltant el podcast i pobrets, que no tenien per menjar i sabien d'anar. De fet, possiblement, aquesta gent viuria molt millor que després, a lo millor, en l'edat mitjana o en l'edat antiga, perquè pues esta gent caçava, i si caçava i tenia menjar, pues tampoc treballava 8 hores fent altres coses. I coneixien molt bé el territori, segurament era gent que sabia curar coses. Bueno, de fet, caçava si estaven ja solo en el Mesolític. Jo soc del Mesolític, Pilar, jo ja ho he tirat. Jo soc del Mesolític. Alguns cereals o algun animal per de llet o alguna altra cosa. Però sí que és de veres que serien més ramaders, no? Per la zona de la Vall d'Horta, agricultura està complicada, vull dir, ja tens una altura important, no n'hi ha una plana, no n'hi ha planúries, no? Vull dir, en la zona del barranc i de més, no pareix ser que n'escaigui una agricultura com, no? O què? Igual este tio así. Sí, no, però bueno, nosotros sempre ens guiem per lo que mos indiquen els investigadors, que són els que dediquen el temps a treballar, traient les hipòtesis i després fem les nostres pròpies, com ara estem fent, no? Però bueno, em diré sempre, pues, en definició de que segurament a la millor no ho sabré mai o no ho sé. De que no tot podem assolir-lo. Ni a contemporaneitat ni abans. No se pot assolir tot. Ni podrem assumir mai, o sigui, ni podrem arribar a conèixer quines són les motivacions d'aquestes persones per a fer aquestes pintures. Això jo crec que és un dels grans enigmes que tindrem. Per què dibuixaven a gent, no?, que disparava en fletxes que volien? Això és impossible de saber, no? Era un ritual, estaven ensenyant-se... Jo sempre faig la broma a l'alumnat, quan parlem de l'art de la prehistòria, que dic, és que en totes les tribus, o millor n'hi havia una persona que no estava molt bé, que estava un poquet així diríem un xafaet, que se dedicava a ratllar per ahí, ¿no? Y a fer pintures i tal, i dir, míralo, qué bonico, que pinta pintures. I a lo millor així estem calfant-se el cap i era hora de... Ja con tot el poble... Del xafaet de la tribu que estava ahí pegant-li voltetes. Ja per acabar, que portem una hora, Pilar, un poquet, si volen anar al museu i de més, que recomanes, com anar, quan anar... No recomanem que s'informen, és a dir, que mos envien un correu, que mos toquen per telèfon, hi ha telèfon, atenció 24 hores telefònica, els correus és més restricció de l'horari, per un motiu, perquè el cap és, si venen, a veure, l'art rupestre és un recurs superfràgil. No podem portar grups nombrosos, perquè a més no ho disfruten i no ho veuran. Per tant, entre setmana intentem que nosaltres tenim la gran... Com prehistòria és un tema curricular, tenim tots els dies o de primària o de secundària, tenim un autobús o 2 autobusos. Entonces, normalment un autobús... Clar, el que fem és com mos telefonen, nosaltres diem, pues vine a les 12:30, per no esperar. Vine a les 12 i a les 12:30 te baixarem, per intentar fer visites de qualitat, perquè vagin per una banda els alumnes i per l'altra banda la gent, les persones. I després, els fins de setmana, sí que n'hi ha... Se pot anar a les 10, a les 11, a les 12, a diferents llocs. El que passa que si hi ha molta gent, perquè clar, si no, què fa la gent? Pues té que vindre tits i tots volen anar a les 12. Clar. Entonces, no és el mateix. Si em diuen, no, pues ja hi ha massa gent per les 12, pues ara veniu a les 11. Intentem planificar i organitzar-ho per a que se disfrute de la màxima... perquè ho disfruten els visitants, perquè puguem veure, perquè se veu millor si hi ha 10 que si hi ha 40. Sí, perquè no és un espai enorme ni molt menys. És menut i... Entonces, lo millor... Bueno, nosaltres igual la tenim a tot el món. Segueixen, el museu està obert de dimarts a diumenge, de 10 a 2, i de 4 a 6 en horari d'hivern, que és d'octubre a abril, i de maig a l'estiu fins a les 8 de la nit. Obrim de 5 a 8. Pel mateix, se manté el mateix. El que no hi ha problema és la visita per la vesprà. Per la vesprà sempre se visiten les coves del civil. Les coves del civil
per un motiu de llum solar. Pel matí li toca el sol alguns mesos i no se veu bé, doncs per l'espècie se veu molt més millor. I nosaltres també gestionem les dos del barranc de la Gasulla, Cova Remígia i Cingle de la Remígia, telefonen i el guia acudixen al Mas de la Montalbana i fan l'excursió, i també ens coordinem en 12 municipis per a fer visites mensuals. Tot està a la nostra web, Museu de la Valltorta, ¿vale? I podeu consultar la programació, les visites, i si no, pues acudiu directament i ja ho farem. Però bueno, és millor... Que se coordinen. No, és millor la coordinació per un tema de les limitacions. Claro. Vull dir, un tema de les limitacions, a més, molta gent... A veure, en realitat, la gran sort de la gent que ve al museu pues, ja no passa pel costat. Tens que desplaçar-te i tens que anar a veure que estàs desitjant per una cosa, no? Bueno, normalment. Entonces, pues clar, n'agafes la faena de vindre, pues informa't un poquet, se me van enviar un correu o mirar a la web o coses molt més millor. Són gratuïtes perquè depèn de la Conselleria d'Educació, Cultura i Universitats, en aquest cas. ¿Vale? Perquè sempre ha estat així, no? Que és un bé universal per a poder gaudir totes les persones. Per acabar, que tinc curiositat d'una cosa. El perfil de la gent que va a banda dels escolars, perquè, òbviament, els escolars de la província de Castelló I València, a nivell molts també. i de València, ja siga de nivell primària o en la ESO, que per història és una cosa de primer de la ESO, vull dir que hi haurà un munt d'alumnat de primer de la ESO que anirà. Quan ja són persones adultes que van allí, n'hi ha molt d'estranger, són valencians, quin és el perfil un poc de tot Bueno, això? venen, com a tot, la gent se mou per proximitat. Venen molts valencians, Castelló, València, però mos estan venint molts estrangers. El que passa que a la Valltorta vens en el teu cotxe o t'alquiles un cotxe. No Sí, vens és molt difícil arribar, òbviament. Ahí... I mos estan venint, bueno, belgues, alemans, venen molts alemans. Anglesos, això seria un poc francesos. De fet, és que no em queda temps, però estem fent un projecte en 2 instituts francesos des del Museu de la Valltorta, val? Vull dir que aquest tipus seria un poc el tipus de perfil de la gent estrangera que ve, però venen 2, 3, vull dir, venen grupets, menudets, perquè vam estar un dia a una fira en València i què passava? Si hi havia molts latinoamericans, pues clar, me diuen, però és que no mos podem arribar, si no és en transport públic, no hi ha transport públic per arribar a la Valltorta. Entonces, molta gent no pot vindre encara. Bueno, no pot vindre si no se lloga, no se busca un sistema. Entonces, el perfil valencians, a l'estiu sí que podem tindre més varietat, gent que està a la costa, que aprofita per a visitar, val? Gent que ve, hi ha molta gent que ve a posta per a fer alguna gent que ve a fer un tour de rupestre, bueno, hi ha una bastant varietat. Però, bueno, lo normal és que el pes màxim siguin els valencians, clar. Jo m'imagino una comunitat friqui internacional que té totes les coves i de rupestre se les va tachant. Sí, nosaltres tenim, de fet, tenim a les comarques de Castelló tenim un passaport i el anem cunyant conforme van visitant-les. I ja per acabar, i ara sí que és de veres, has dit que hi ha alguns abrics que s'han descobert, que com no estan posats, tal, no sé què, això se manté. S'estan descobrint noves pintures a dia d'avui? O ja és una cosa que com és una zona molt prospectada, molt tal, ja és molt difícil que això passi? A la Valltorta jo crec que és més complicat descobrir nous abrics, però en altres llocs sí. Per exemple, no molt lluny, en la zona entre Benassal i Vilafranca està el riu de Montlló, que també és una zona un poc inhòspita, i pues ahí alguna cosa que estan buscant, no? Per si es troben algo. En Masqueruela, farà 2 anys se van trobar un recolector molt interessant. I el que me diuen també és que segurament els gravats, que és les del Parpalló, però són gravats parietals, que això sí que és més fàcil trobar coses perquè hi ha una època que no se mirava. I moltes vegades segurament hauran passat més desapercebuts. Llavors aquí sí que és més fàcil trobar gravats finipaleolítics, ja de finals del paleolític.
Molt bé, doncs en això ho deixem. Pilar, moltes gràcies per vindre així a parlar amb Moltes nosaltres gràcies, superinteressant. de la pintura. Ja era hora que entrarem en la prehistòria i no res, que vos vaig molt bé per el museu. Que és, Bueno, quan vulgueu vindre allí a visitar-nos, pues allí estem. Jo he anat un només parell... no s'estiga matant cada 3 passes, jo vaig. Però de moment, sí, la veritat és que tinc moltes ganes i vull Canàries. Que a mi la prehistòria de veres m'encanta moltíssim, m'agrada molt. Però, bueno, vaig tenir una professora en la carrera que va ser... En fi, deixem-ho estar. Deixem-ho estar. Paula, perquè me pensa que ja sé qui és. No, res, que jo sí que he anat un parell de vegades, crec que 3 vegades, perquè a mi me sona de xicotet haver anat amb meus pares, ho hauria de confirmar, però ja adult he estat 2 vegades i és una experiència molt xula i que quan el meu nano també crezca un poc més, pues segurament un dia anirem per allà. Moltes gràcies, Pilar, per vindre. Moltes i no gràcies. Res. Bueno, vosaltres que el convidamos i pues, parlar també de la rupestre, que és un dels patrimonis més importants que tenim nosaltres. I que cal posar en valor i cal tindre en compte pues, de la riquesa que tenim i de la gran varietat que tenim en la rupestre, que jo crec que no se coneix la gran varietat i riquesa que tenim. No. Pues res, se veiem d'ací 2 setmanes, com sempre, Paula. Ahí estarem. Adéu. Adéu. Acabes d'escoltar Del Parpalló al Ventorro, un podcast que ha estat possible gràcies a les aportacions dels i les nostres mecenes a través de la nostra aixeta, podcastpelvalencià.cat.